les moreres, sabeu que a més es poden menjar la mora, no? Les moreres que taquen molt, veritat que sí? Això ho entendrà Vicent, eh? El seu cognom ja era l'expert en això, clar que sí. Es poden menjar, però una cosa és que el color roig intens, des d'un punt de vista químic, són uns components antocians i demés, però mitològicament, quan la gent no sabia això de la química, com explicaves tu que foren roges d'un roig tan intens, tan sanguini? I taca. Home, si taca. Taca. Doncs tenien una història que a mi m'agrada molt, perquè a més descobrireu que és l'argument d'una obra de teatre que segur coneixereu. Començaré pel principi. En l'antiga Babilònia hi havia dos famílies o famílies enfrontades a mort, però el fill d'una i la filla de l'altra es coneixen i s'enamoren. Ho diem Píram i Tisbe. Decideixen que allí no podran viure per la pressió familiar i que voldran anar-se'n a un altre lloc on ningú es conega, però viure junts el seu amor. I queden a les afores de Babilònia. Hi havia una cova, hi havia un arbre, saben on és. Primer arriba la xicona, Tisbe, i mentre està esperant, sent el rugit d'un lleó i, atemorida, se'n va fugint i se clava dins la cova. En la fugida se li queda enganxat en l'escorfo de l'arbre i per allí el xal que duia. El lleó que arriba acabava de menjar-se ja una presa i portava tot el que era el morro ple de sang, i olora el xal, l'embruta, l'esgarra i se'n va. Després d'anar-se'n, en les petjades encara allí tendres, arriba el xicon, Píram. Xal esgarrat, ple de sang, petjades del lleó, pensa el pitjor i en el punyal que duia se'l clava i cau als peus de l'arbre. I la xicona, quan pensa que ja ha passat el perill, se troba el seu amant allí, desangrant-se, i en el mateix punyal se'l clava i moren junts. La sang dels dos impregnarà les arrels de l'arbre, que era una morera, i farà que els fruits siguin del color de la sang. A que vos sona a una obra de teatre en el que els protagonistes, Romeo i Julieta, també primer mor una, l'altre es pensa que tal, se mata, però un se posa a matar l'altre, perquè així és que ho va aprendre d'ell. Era una persona molt preparada, Shakespeare, sabia molt de mitologia i va agafar aquesta idea i la va transformar en Montesco i Capuleto, veritat que sí, i Romeo i Julieta, tota la història tan preciosa narrada en una obra de teatre. Quan vegeu la propera morera i vegeu les mores, segur que vos recordareu de la raó de per què són vermelles. Perquè les arbres, les plantes en general, quan contem històries sobre elles, se'ns queda millor tot. Veritat que sí? Sí. Continuem. Però n'hi ha mores blanques. Hi ha mores blanques, exacte. Les millors són les mores negres, de la morena negra, que són més agradables. Les altres són... no tenen un bon sabor, no tenen tan bon sabor, poden menjar, comestibles també, les mores blanques, com molt bé comentes, però no són les més estimades des del punt de vista palatal.